Han passat 2 anys des de la guerra entre l'Armada, els Ichibukais i els aliats d'en Barba Blanca. Estic segura que deuen haver crescut molt. Tinc ganes de veure'ls. Noies de veritat, noies de veritat! Som els elegits, xaval. No volem encantats a la tripulació. Som en una altra esfera. Si no ets capaç d'igualar-nos, val més que surtis del mig. I sàpigues que sóc la Nami, oficial de la tripulació, i també tinc recompensa. No em toquis el vora viu. Ho sóc quant de temps sense veure't! Estàs molt canviat, sembles molt fort! Que contenta que estic! Tu també has canviat força! Ja no formo part del trio de desnerits amb tu i en Chopper. S'ha acabat fugir i amagar-me. Ara sóc un guerrer valent de l'oceà. També hi ha l'Armada, que controla qui entra i qui en surt. No és fàcil infiltrar-s'hi. És gairebé com si... es volgués casar! Que no! Però nosaltres l'hem defensat contra vent i marea convençuts que tornaríeu i que tot hauria valgut la pena. Estic ben segur que teniu moltes ganes de tornar-vos a veure, oi que sí? Al capdavall tinc una reputació de 400 milions de belis per mantenir! És el de debò! És en Chopper, el fanàtic del cotó de sucre! Bona idea. I què menja? Suposo que cotó de sucre! Doncs d'això no en tenim. Fuig, ja no et necessitem! Caram, sí que t'has transformat, però t'agrada exhibir-te com sempre. Aneu a fer punyetes tots plegats! La salvaré tot sol! No us necessito! Ei, cap de molsa. Val més que no t'hi posis de cul, no tenim ganes de gresca. Has fet emprenyar de valent el nostre capità, nano de la motxilla. Ja et pots anar preparant. El que ha arribat setè em vol donar ordres a mi? Qui ha arribat primer? I es pot saber per quins sous té importància, això? Perquè si apareixen més soldats, aquest Grove quedarà ple de sang. I la teva serà la primera a escampar-se. No sóc només en Frankie! Sóc en Frankie Cuirassat! Una mà! Té una mà dins de la mà! Us confirmo que en Rufi és ben viu i preparat per tot el que es presenti. Escolteu molt bé aquesta història del futur rei que busca la victòria. Pirata Monkey de Rufi identificat. Comencem l'atac. Capellussos. Es pensaven que es podien unir al barret de palla per entrar al nou món. Ara sí que sou vosaltres! Per fi us trobo! Que content que estic! Me l'he carregat ja. I què més? Ha estat el meu cop de peu. Seré el futur rei dels pirates! M'has sentit? Sóc pitjor que una caca de cuc. Em faries el favor d'ensenyar-me les calces? Pensar-ho! No te les he ensenyat mai. Per què coi ho hauria de fer ara? Ostres! Aquells són els amics d'en Rufi! No havia vist mai tantes criatures estranyes. Una... Semblen molt divertits. Els homes de veritat no vessen llàgrimes quan se separen. Bona sort. Us opo. La Nami és molt bona noia i es mereix això i més. Tanoka, no fa res més que portar-me problemes. Us vull dir un munt de coses, tot i que no tenim temps. Però us he de dir que moltes gràcies per acceptar la meva decisió egoista i esperar-me. Cap a l'illa dels tritons!